desconnectar. Per fi, un moment de tranquil·litat. Tot el dia treballant. Vaig a sentar-me al sofà. Necessito desconnectar. Encara tinc feina que fer, estic molt cansada, he de posar la rentadora i fer el sopar. Encara tinc feina que fer, estic estressada, estic molt cansada, encara tinc feina que fer, encara tinc feina que fer. Mamà, vols jugar amb mi? Ara no puc. Papà, vols jugar amb mi? No, ara no. Mamà, vols jugar amb mi? No puc, estic mirant què fer per sopar. Papà, vols jugar amb mi? Ara no. Ves a jugar sol a la teua habitació. Sent sol, estic trist, no volen jugar amb mi. Entenc que estiguen cansats, però jo em sent sol. Què em voldran? Estic trist, em sent sol. Extra! Hem col·lapsat el món i hi ha hagut un apagó mundial. No sabem quan tornarà la llum. Qui és? Soc la iaia. Jo porte llum, tinc el llibre de la saviesa, estic molt tranquil·la, pregunteu-me, jo porte llum, jo sé tot. Tinc el llibre de la saviesa, jo porte llum. Iaia, quan tu eres xicoteta, teníeu electricitat? Quan jo era xicoteta sí que existia l'electricitat, però no la quantitat d'electrodomèstics que coneguem i tenim en les cases ara. Tampoc teníem les maquinetes eixes que teniu vosaltres, en les que esteu tot el dia enganxats com si foren babaus. Iaia, si abans no teníeu plaques per cuinar, com cuinàveu el menjar? El foc era la clau. Ara, en el foc de la llar, podeu cuinar. Iaia, i com planxàveu? Abans les planxes no anaven amb l'electricitat. Era una planxa de carbó i el carbó li donava calor. Iaia, i com us dutxàveu en aigua calenteta? En una cassola posàvem l'aigua i en el foc de la llar la calfàvem. Iaia, i vosaltres? Com vos divertíeu sense mòbils, tablets, consoles, sense tanta tecnologia? Abans tots ens sentàvem al caliu del foc i contàvem històries. Voleu que ens sentem i en contem una? Per fi ha arribat la llum! És un miracle! Podem estar com abans! Però... amb qui voleu connectar? Què preferiu vosaltres? Connectar amb nosaltres? La família és lo important. La tecnologia ens ha atrapat. Què preferiu vosaltres? El carxús està molt guai. La família és lo important. Connectar amb nosaltres? La tecnologia ens ha atrapat. Què preferiu vosaltres?
Què preferiu vosaltres? Què preferiu vosaltres? Mamà, papà, voleu jugar amb mi? Olele, olele, moliba makasi. Olele, olele, moliba makasi. Olele, olele, moliba makasi. Mboka na ye, mboka na ye, mboka mboka kasai. Mboka na ye, mboka na ye, mboka mboka kasai.